I aquestes imatges són d'avui matí al passeig marítim de Maó. D'haver les 12 al migdia, un cotxe de lloguer trabucat enmig del carrer. El vehicle n'ha impactat un altre a la part de darrere, de manera que li ha fet perdre l'equilibri i ha quedat completament a l'inrevés. Tot i l'espectacularitat de l'accident, no hi ha hagut ferits greus. Tot apunta que la dona que viatjava a de dins s'ha despistat.